I a Podem continua la carrera per a fer-se amb la secretaria general després de la renúncia a continuar d'Antonio Montiel. El pròxim 14 de maig es decidirà el seu substitut a l'Assemblea Ciutadana i si fa unes setmanes parlàvem així mateix en l'entrevista amb Héctor Illueca, un dels primers que ocupen la llista que més agrada a Pablo Iglesias, la que postula a Pilar Lima, avui hem parlat amb una altra de les opcions, la que defensa el jove Antonio Estany, de la corrent d'aprofundir el canvi i que conformen majoritàriament els crítics cap a Montiel. La seva llista encara està oberta i busquen la transparència, diuen, en l'adhesió dels que se sumen. En esta mitad de legislatura pues ya es donde se va a jugar a largo plazo cuál es el proyecto de futuro que estamos ofreciendo para el país valenciano. Entonces pensamos que es determinante cómo salga Podem de esta asamblea. Creo que Antonio atesora mucha experiencia y eso se ha visto, pero quizá a veces pues no ha sido todo lo exigente que nosotros entendíamos. Invitamos al resto a que se sumen a nuestro proceso participativo para confeccionar la lista, es decir, que no se negocie de forma cerrada